Yo, Dino, ¿no? Per me, Dinar. ¿Y qué es això de Dinar? Yo vaig arribar aquí a 2008 i no he parat des que he vingut aquí a fer cursos. He començat amb el castellà, eren 6 mesos, no era gaire difícil. I després he fet més cursos de català que castellà. Tinc de moment B2, però estic seguint en línia, per seguint avançant, no? Jania, la última. La primera vegada que han entrat a classe i m'hi han vist, diuen, aquesta és una... és un marroquí, la profe és marroquí. I com ho ha fet? De parlar així també, no té cap problema, i és professora. I llavors, ells ara tenen més voluntat, no? Diguem-ne, d'estudiar aquí, a veure si arribem on ha arribat ella també, per què no? I, profe, quan t'ha agafat el temps que has estudiat i has parlat tan bé com ara? Dic, no, el castellà 6 mesos, 6 mesos, llavors en aquest any se'm posa les piles, pues, ja està, no?, fora. I dic, sí, i per què no? De fet, hi havia moltes aquí mares que s'han emocionat la primera vegada que han dit una frase sencera en castellà. Estaven emocionades i hem plorat aquí tots. Són 3:15. D'acord, molt bé. Són? És una barreja del món, del mapa mundial. Diguem-ne, són moltes nacionalitats i a la classe prohibit parlar amb la seva idioma matern. Només castellà o català i acaben per comprenent, o sigui, tot, sense veure el mòbil, el traductor, això no fan. Ell ens diu l'hora, quan fa la seva rutina. Jo, quan alguna persona comença la conversació, intento jo començar abans, perquè aquesta persona sàpiga que jo parlo català, per què no? Ah, sí, seguim la conversa en català, i per què no? Seguim. Si de moment jo no t'he dit el contrari, doncs tu segueixes amb mi. I la veritat que aquí hi ha gent que té por. Pensen que si no estudien castellà no aprendran català. Llavors pensen que és el pont, no? Castellà primer, després català. Jo els aconsello d'aprendre a les dues i ja sap. Llavors jo, Dino. Jo, Dino. Sí. I amb els nens jo dic, què fas tu a l'escola? Com ho fas això de parlar amb la mestra, amb la reunió, com ho fas? Llavors dic, no vaig. Dic jo, això no pot ser, tu tens que tenir una mica de confiança. Tu parla, llavors ho estan fent. I això de les deures amb els nens, dic jo, per què no et poses amb el teu nen? I ara, si el nen sap una mica més que tu, posa't amb tu amb ell i ajudeu-vos entre vosaltres. Els dono aquí deures i van amb els nens seus i fan les deures.